Estàs escoltant una crítica de Culturetas. Durant el confinament a la primavera del passat 2020 es van realitzar moltes iniciatives des del sector cultural per poder apropar la cultura a les nostres llars mitjançant internet i així tractar de fer front a les interminables jornades de reclusió. Malgrat que tots recordem els concerts en streaming i les plataformes d'accés gratuït amb centenars de pel·lícules, el món de les arts escèniques també va oferir les seues creacions de manera oberta. En el cas d'Albena Produccions, la reconeguda companyia teatral valenciana, van penjar al seu canal de YouTube les seues obres Que tinguem sort i Ficció, de manera gratuïta. Un home coix que arrossega unes crosses puja a un escenari completament buit per demanar disculpes a un públic impacient, lamentacions que s'allargaran a mesura que el lesionat comença a rememorar períodes de la seva vida. És l'any 1994 i Carles Alberola interpreta Currículum, la primera obra d'Albena Produccions. 20 anys després, per celebrar el 20è aniversari de la companyia creada per Alberola i Toni Benavent, el dramaturg torna a pujar a l'escenari per presentar Ficció, una nova versió del seu primer treball. En aquesta ocasió, Carles Alberola ja no fingeix una coixera, però això no li impedeix dirigir-se al públic per agrair la seva assistència i narrar les seves memòries en clau d'humor. Serà aleshores quan ens endinsarem en un espectacle que elimina qualsevol barrera possible entre l'espectador i la representació. Carles Alberola no sols es dirigirà directament al públic per contar les seues vivències, sinó que el convida a participar activament en una coreografia o pujant a l'escenari per formar part de l'obra. Així i tot, malgrat que el plantejament és força interessant, alguns dels episodis de l'obra esdevenen excessivament llargs, convertint-se en el principal punt feble de l'espectacle junt amb alguns desacudits, de menor interès i risc que no es corresponen amb la intrepidesa del conjunt. Ficció, plantejat a mena d'un món alexonat, esdevé una interessant reflexió sobre l'impacte de les històries a la nostra vida, des de la literatura i el cinema, constantment referenciats a la representació, fins a les nostres anècdotes personals o el propi fet d'escriure. Ficció és una obra sobre el bonic fet de contar històries, un espectacle experimental que troba el seu punt final abans de que s'apaguen els llums i caiga el teló. Fosa Negre, Ximo.